generalment quan reps un reconeixement sol ser perquè t'has presentat en algun lloc i llavors hi ha una certa previsibilitat o bueno, pots esperar-t'ho que sí o que no, no? Però en aquest cas és interessant pel jurat en concret, no? Si és un jurat especialitzat, sense una convocatòria prèvia, et concedeixen aquest guardó i bueno, per la trajectòria d'una persona que es dedica a l'art és especialment significatiu i motivador. Bueno, són aquelles coses que tenim. El trajecte que he fet en la meva obra vaig començar des d'una part molt tècnica i molt tradicional amb el gravat, la pintura i l'escultura. Amb els anys el tema ha anat mutant fins que vaig arribar en un punt en què necessitava hibridar més camps perquè al final estem vivint en un món i en un segle en el qual tots són hibridacions. Aquest any faré una producció aquí al Mèdol, a l'Espai L. Encara no tinc tots els detalls definits, però sí que tinc molt clar que recuperaré certs punts d'això que parlàvem de la tècnica i sobretot de l'arrel, la música tradicional portada a la contemporaneïtat i després molts referents propis de la infància de la gent, de molta gent que som d'una generació similar, no?